contes per estimar el que menges. Amb aigua, sol, terra i una mica de màgia de la xef Cirera, les llavors creixen. Un concurs de Miss amb les verdures més sexis i rodones de la temporada. La pastanaga i el porro s'han enamorat. I estaran d'acord les altres verdures? Una història d'amor a l'estil Romeu i Julieta. Vine a veure els contes de l'horta de la nostra terra. Als supermercats Capravo. Teatre, titelles i animació per conèixer les verdures de temporada i els productes de proximitat. T'enllaparàs els dits.